Com les meves intervencions han sigut tan breus i s'han dit tantes coses, tantes referències, voldria puntualitzar 3 o 4 de les més grosses. Se diu que estan donant la raó a este plan general. Jo no sé en què. L'únic motiu que han esgrimit tant el Partit Popular com el Partit Socialista per elaborar este pla general ara sembla que és la zona industrial. Recorde que este plan general se fa per a fer triplicar els habitatges d'este municipi. Se urbanitzarà tot el terreny municipal, el qual obliga, entre altres coses, a fer una quantitat de zones verdes per a aquesta gent, unes zones dotacionals per a suposar serveis que necessitarà aquesta gent i una zona industrial per albergar les empreses que vindrien, que serien necessàries per a donar treball a aquesta gent. Com que tot això és fals, que no estem creixent a 200 ni 300 vivendes per any, que és el que se preveu en el pla general, que això és el que posa, les previsions del pla general, això és el que diu el pla general, i per això se posen això dotacional, per això se posen aquestes carreteres, per això se preveuen aquests serveis, i per això aquestes persones propietàries del sòl van a tindre que pagar com a urbanitzable. La meva impressió és que vostès saben que aquest pla general no és el que necessita Sant Joan i que l'aproven, perquè clar, després de 10 anys, 13 anys, pegant-li voltes al 11 anys, pegant-li voltes al tema, tenien que fer alguna cosa. I l'aproven i vostè m'acaba de reconèixer que ha tingut modificacions i que tindrà, naturalment que en tindrà, i moltes. Per què? Perquè no està basat en la realitat, sinó més que tenen que vostè mirar el que ens porten ara de Nou Nazaret o l'ampliació de la Rambla o l'Alqueria, que estan donant la raó. La raó és que tenim un problemón perquè tenim moltes zones urbanitzades ja que no se van a fer cases en molts anys i que tenim que pagar el manteniment, els fanals que se trenquen, les voreres que no camina ningú, i tot això és un problema. I el pla general que nosaltres hem planificat és més d'això, no és menys, anem a regular això, més d'això. El parc empresarial s'hauria pogut fer un parc empresarial sense multiplicar per 3 la població de Sant Joan. Naturalment que sí, s'hauria pogut aprovar un pla general en aquestes característiques, no s'ha fet. I també dubte que hi hagi aquesta sol·licitud d'empreses. Tenim al costat a Mutxamel, que té sòl industrial i precisament no està... Sí, a 2.000 metres de la zona industrial de Sant Joan. Però, en fi, si vostè la necessitat era de sòl industrial, hauria pogut aprovar un pla general que hagués prioritzat el sòl industrial sense necessitat de triplicar la població de Sant Joan. Per tant, jo crec que tots sabem ara, que allò que se deia en el 2003 era cert, que no anaven a créixer a aquest ritme i per tant este pla general és un document que no val per a res perquè no planifica el territori, el desregula, crea una ficció que no s'està donant en la realitat i està generant problemes que no tenien, com per exemple que els propietaris de sòl tinguin uns costos d'un terreny que no va ser utilitzable ni a la curta ni a mitjan termini. Això ha descapitalitzat i descapitalitza empreses, perquè els propietaris de sòl normalment són empresaris que tenen inversions en altres sectors, descapitalitza empreses i crea pobresa. I se manté una sèrie d'elements que no fan falta per a aquest municipi en uns costos que no són pocs. Quan se trenquen els fanals vostès ho saben, el que està passant en un Nazaret. Per què anem a executar els avals? Perquè estan demanant que se construïsquen moltes vivendes allí o perquè no se construiran? Vostès ho saben què està passant en l'Alqueria, el tema de vigilància, de serveis, de dotacions públiques. Entonces, quina raó està donant el temps? El temps, el que està posant en evidència és que ens van equivocar i de molt, o se van equivocar de molt, és que aportava per un creixement que no s'ha produït. I continuar intentant enganyar a la gent de que s'han fet bé les coses a aquestes altures, no sé si és perquè vostès esperen que no conteste ningú, però jo crec que al propietari de terrenys, a la persona que passeja per la Rambla i al que cada dia li tindran que pujar vostès impostos per a pagar uns serveis que no van a rebre, alguna volta li diran, escolta, vostès se van equivocar i de lluny. I jo recordaré que van haver representants que van dir, s'estan equivocant. I per això la resposta ha sigut molt curta però molt clara. És una irresponsabilitat per part del Partit Popular haver aprovat un pla general que sabia que no és el que necessitava aquest poble. No una responsabilitat, una irresponsabilitat.